Generalitat Valenciana va signar el 12 de juliol, abans del canvi de govern, la declaració d'impacte ambiental favorable per a construir la C60. I això permet anar al següent pas, que és executar la infraestructura. Tan important com el primer tram de la Vall d'Albaida és el tram que comença en la comarca de la Safor i acaba en la ciutat de Gàtova. I s'han de fer complementàriament i paral·lelament. És un nuc que connecta la ciutat amb l'autopista, que connecta la ciutat amb el corredor interior de carreteres i que connecta l'accés del port amb el nuc interior de carreteres i amb el futur corredor mediterrani. 3 connexions en una, i una infraestructura vital per al nostre desenvolupament i la prosperitat futura i la competitivitat futura de la comarca de la Safor i de les empreses. Per a estar molt contents. Agraïm sobretot a l'anterior govern de l'aprovació de la DIA. Des de 25 anys tenim una de les infraestructures més importants de la comarca de la Safor, aquest eix vertical que vertebra comarques centrals i que tant estàvem necessitant. Nosaltres vam ser l'únic ajuntament que va fer al·legacions a favor del projecte, incorporar-li una via ciclopeatonal. Ara demanarem al nou govern, amb qui, per cert, sol·licitarem reunió de manera imminent, celeritat igual per a poder licitar el projecte constructiu de la C60, que és el següent pas.